Era un home realment apassionat per la causa de la justícia i la llibertat, reconeixent que en moltes ocasions el movia més la vessant intuïtiva i sentimental que no pas la del raonament. A l'any 47, Rovira i Virgili parla de companys amb els següents termes. Era un home de cor, un home de passió. Sentia fortament el llaç de l'amistat lleial, la tendresa humana, l'amor fidel a les idees. I per aquests sentiments es mostrava tothora disposat al sacrifici, a dur el sacrifici extrem. Enmig d'un període de lluita violenta, el seu temperament en feia un predestinat, i ell en tenia una clara consciència d'aquesta predestinació. De vegades, en conversa amical, ho declarava serenament. S'abocava a la lluita, s'hi sentia tret, i no pas perquè l'enlluernés la perspectiva del guany o goig personal. Albirava més aviat el perill i el sofriment, però això no aturava gens el seu impuls cap a l'acció. Menyspreava la comoditat, el repòs, l'avantatge fàcil, la victòria sense risc. Ell va practicar en un sentit digne aquell famós principi segons el qual l'home ha de viure perillosament. Cal recordar precisament que el company més serè i segons com el més reflexiu el trobem en els últims dies de la seva vida. Suposo jo, amb la sensació de satisfacció del deure ja acomplert. Com dèiem abans, la seva vessant més activista el portà a treballar ja des de molt jove a favor de la justícia social i en concret a la defensa de molts sindicalistes i treballadors industrials de l'època, així com de la gent de pagès. La seva relació permanent amb figures com Layret i Seguí van condicionar molta part de la seva acció social i de la seva obra de govern. El seu republicanisme d'origen va anar incorporant la seva pròpia visió del catalanisme, al costat de figures com Macià, Gasol i d'altres, fins a configurar allò que amb temps s'ha acabat denominant catalanisme d'esquerres o, en versió més actual, esquerra nacional. Disposava d'un temps tan llarg i relativament profitós per iniciar el nou camí cap a la seva llibertat. Moltes vegades aquest s'ha vist estroncat per situacions dramàtiques. Això fa que la generació actual ha de ser més responsable que mai a l'hora de conduir el procés. La història no dona massa oportunitat als impetuosos, als mediocres o als excloents. Tot procés sobiranista que es pretén seriós no pot excloure ningú, a priori. Això ja ho fa l'amic interior o l'enemic exterior. La unitat d'acció no és opcional, és consubstancial al procés alliberador. Anys, però, i malgrat els intents d'esborrar memòries i documents, els seguidors de la causa de Catalunya segueixen sent molts i diversos alhora, tant de procedència, estatus social, edat i gènere. Aquella sang vessada ara fa 67 anys, sobre els peus despullats damunt de la muntanya barcelonina, han servit per mantenir i renovar el somni i el compromís, la Constitució i construcció de la República Catalana. Per la plenitud de drets socials, per la plenitud de drets nacionals, visca Catalunya lliure! Visca! De fals defensors de la